my emotions, 'cause I need time. My heart is numb, has no feeling, so I'm still here. El Nadal no és com ens ho fan veure, per nosaltres és un dia especial, en canvi per altra gent és simplement un dia més. Amb aquest anunci volem donar a entendre que hi ha gent que no ho passa bé pel Nadal, sobretot ho passen sols, i que hem de començar a valorar el que tenim al cantó.